Doncs sí, avui anem a conèixer una coordinadora que acompanya aquelles persones que han sigut addictes al llarg de la seva vida i que ara estan en aquella etapa d'abstinència i de com estan acompanyats per diferents experts per no tornar a caure en les addiccions. Sara Torremocha, bon dia. Nosaltres hem vingut aquí, a la casa d'una de les persones usuàries del Servei d'Acompanyament per la Vida Autònoma. Un servei d'acompanyament per a persones amb addiccions en període d'abstinència per tal que guanyin autonomia. Anem a conèixer la seva experiència. Ara parlem amb l'Andrea Meana, que és una de les educadores d'aquest servei que pertany a Fundació Salut i Comunitat. Explica'ns una mica en què consisteix. Hola, bon dia. Doncs sí, aquest servei és un servei que ajuda a persones que tenen una problemàtica d'addicció, però que en aquests moments o en el moment d'ingressar estan en abstinència. És un servei que el que fa és un acompanyament educatiu a la persona que ho necessita. Ja han fet un treball prèviament, doncs han passat per comunitat, han passat per un medi ambulatori, per pis terapèutic, però encara necessiten un suport educatiu per tal de poder gestionar el seu dia a dia i acabar de ser plenament autònoms. Amb quines activitats o com es treballa? Quina és la metodologia per adquirir aquesta autonomia? Doncs, per exemple, faig un acompanyament en temes relacionats amb el lleure, búsqueda d'activitats, fem un seguiment també d'una planificació setmanal que ells realitzen i vas mirant també com està anant aquella setmana i també pots detectar quines coses falten o si estan, per exemple, passant massa temps dintre de casa, és a dir, serveix per detectar. A més també podem fer un seguiment de l'economia, de la planificació econòmica, per veure també quines dificultats hi ha. També fem un seguiment del que són hàbits d'alimentació, hàbits del son, també, és a dir, totes aquestes cosetes que tenen a veure amb el seu dia a dia. També serveix molt per fer un acompanyament en moments de solitud. Són persones que han tingut molt de contacte amb persones consumidores i que ara saben que estan en un moment en què no poden tenir aquest tipus de relacions perquè perillaria el seu procés d'abstinència. Llavors, també d'alguna manera, l'educador que participa fas un acompanyament en aquests moments en el que costa molt sostenir-se a aquest nivell perquè hi ha soledat, sentiments de soledat. Ara parlem amb una de les persones usuàries d'aquest servei. Explica'ns una mica com va aterrar aquest servei a la teva vida després d'aquest procés fet prèviament. La veritat que em va molt bé perquè planifico la setmana amb la meva educadora i són coses que faig al dematí, a la tarda, i ocupo el dia amb coses de fer. No estic, a casa sense fer res i aquí és important això, planificar la setmana i el cap de setmana, que això més endavant. I és així. Com creus que això t'està ajudant per guanyar autonomia i creus ara que la situació actual de confinament t'ha afectat una mica en la gestió d'aquesta autonomia? Això és un programa que jo ja fa anys vaig tindre també un procés i això no existia, i això a l'assistir ara, la veritat que em va molt bé. I el que dius del confinament, sí que és veritat que va ser uns 2 mesos que vam estar confinats a casa i ho vaig passar molt malament. De fet, vaig recaure. I sí que això em fa estar bé, cada setmana tenim una tutoria, això lligat amb unes teràpies de grup, una teràpia individual, i em fa ser més fort. Moltíssimes gràcies als dos. Avui ens hem pogut apropar a aquesta sortida que dona el SAVA, el Servei d'Acompanyament per la Vida Autònoma.